Bueno, Cèrvols, no va haver-hi postpartit del Getafe, no és perquè em vagi amagar, no vaig fer el cuc, però ja vaig avisar d'antemano que era el meu cumple i bueno, s'ha celebrat com s'ha celebrat, 30 tacos i el mateix que porto avui era per també saltar-me la prèvia i saltar-me absolutament tot, però no. De fet, aquesta llum que em poso sempre m'està rebentant ara mateix, em veig els ulls petits, bueno, és igual, ja ho veureu, que això va passant, Jo no tenia ressaques i ara els tinc grans. En fi, abans de començar a parlar del partit del Benfica, vull fer una petita anotació perquè al final ja és tard per fer un postpartit del Getafe, però jo em vaig quedar amb una cosa, que si voleu agafeu el post, el pre, collons, ui, serà difícil avui aquest vídeo, agafeu la prèvia del Getafe i mireu el que vaig dir. Jo vaig dir una cosa, jo vaig dir que jo, en la meva humil opinió, que de no ser entrenador ni ser res, jo hagués posat d'entrada Eric García a la central, de la centre de defensa. Per què? Pues perquè al final jo al Getafe Barça veia un problema, que és que Araujo, repeteixo, és molt bo i es pinta el cabell del Barça i ens l'estimem molt, el que vulgueu, sí, és un grande, molt bé, però ara mateix al Barça no necessitem un tio que ens salvi de jugades, o sigui, defensivament no necessitem l'Araujo ara mateix per jugar contra el Getafe, a veure si m'explico. El que haguéssim hagut de fer és començar amb un tio amb peus, amb els peus ben posats, al dret i a l'esquerra, com Covarsí, passes, filtrar passes a Pedri, que és el més fàcil del món. Podria jugar-hi jo de central ara mateix. L'únic que tens que fer és buscar a Pedri, no has de defensar, perquè el Getafe no va venir a atacar. Getafe jugava amb un tio que no era ni davanter centre allà per donar estopa des del primer fins a l'últim. 6 defenses. Per què collons vols un tio com l'Araujo que només sap defensar-se? Cada jugada que fèiem de connexió entre centrals mig camp, veus a Covarsí, que toca en balde, bé, Pedri torna cap a Covarsí, bé, Covarsí cap a Araujo i Araujo li passa a Covarsí la pilota per l'esquena, que ha de recular i tornar. Perdem el temps, necessitem gent que des del minut 1 a rebentar, i quan marquem el primer gol a la segona part, allà treus Araujo i fas el mateix que van fer ells. O sigui, està molt bé jugar bé el futbol i que sigui bonic, però després no et queixis que passin coses. O sigui, un entrenador, per això jo li vaig tirar floretes a Bordalàs, que tothom es caga en ell, sí, però, hòstia, Bordalàs no té ni un delanter centre. El tio va i es planta amb 6 defenses perquè sap que és l'únic que té que fer, l'únic que pot fer. I ja està, és antifutbol. Bueno, el futbol té unes regles i si les compleixes, ja està. Jo no estic dient que el Barça tingui que jugar així, per això som un equip gran. És maco jugar bé i tal, però si ara mateix tens una plantilla curta i tens tens el Madrid té una plantilla llarga, el Liverpool té una plantilla llarga, els equips bons tenen una plantilla llarga. Nosaltres tenim un entrenador que és un puto crac, que amb la merda que no sabíem com fer-ho, que necessitàvem un mig centre defensiu comprat per 100 milions i un lateral dret també per 150, i al final ha dit, no, mira, tenim més opcions, i ens ha portat on estem. Però hi ha dies que s'ha de ser una mica rata, és el que hi ha, aquests 3 punts. Ara em direu, bueno, vam marcar primer nosaltres, ens vam deixar marcar el segon, perquè ens el vam deixar marcar, és un gol de que et pot passar si no ets el Barça, perquè el Barça que tinguin que tenir una i te la fiquin, bueno, és una mica una llàstima, però bueno, coses que passen, però s'han de tenir recursos, i si saps que tens la plantilla curta i que els teus canvis no et sumen, perquè treure Ferran Torres no et suma, treure Frenkie de Jong no et suma, llavors has de començar el partit com una banda d'animals, i quan marques el primer gol a vegades has de saber dir, vale, doncs ara aquí s'ha acabat el futbol. Però bueno, fins aquí el que tinc que dir al Getafe, i després passa una cosa que no m'agrada gens fer-ho i queixar-me als àrbitres, però el penalti és penalti i punto. O sigui, hi ha VAR, o sigui, no sé per què foten VAR, perquè al final l'únic que aconsegueixen és retratar-se més, de que hi ha coses que no volen pitar i no poden pitar perquè hi hagi salseta a la lliga, no, diguéssim.
però bueno, no em penso ficar en temes arbitrals perquè després tots som uns llorons i em fot molta ràbia que el Barça a sobre no ens podem queixar d'un penalti clamorós. M'hagués agradat veure el Madrid que li farien el mateix com es posarien, però bueno, amb aquí no em vull ficar i no vull ser un lloron. Llavors, partit d'avui, jo penso que avui és un partit per cuidar, o sigui, i per sobretot no fer cap mena d'experiment ni cap història. Penseu que la Champions ara mateix és l'únic que ens manté com a un equip gran, que ens fem sentir valorats i que els nostres jugadors estan corrent perquè anem segons de la Champions. Però bueno, si agafeu el telèfon, que tots en tindreu un, i poseu Champions League i la classificació, que és el que vaig a fer ara, veureu que estem a un petardo mal tirat perquè tot això s'acabi. Perquè les posicions de l'1 al 8 és el que necessitem al Barça. Ara estem segons, però el primer, que és el Liverpool, té 18, anem segons nosaltres 15 en solitari, i el 8è, ja saltant-nos tots, com diguéssim, per no tenir que fer cap mena de classificatòria, té 13. O sigui que és perdre avui, que guanyin els altres, i ja els podem oblidar. Ja podem posar-nos a patir. Crec que aquest any no estem per fer fases prèvies de res. O sigui, ara mateix, després d'haver guanyat el Bayern, d'haver fet tots els deures, crec que un partit com el d'avui s'ha d'anar amb el canó posat. És el Benfica. Al final el Benfica és un equip que són guais. A mi sempre m'agraden molt els equips portuguesos perquè al final són com equips que tenen jugadors que el dia de demà potser els tindràs tu, o el Madrid, o el Bayern, o el City, o alguns, perquè són jugadors que tenen talent, molen, venen de Brasil, Pampim, ara no sé qui hi ha exactament, no em sé l'alineació del Benfica, però segur que tard o d'hora ens acabarem enterant de que si el que juga al mig del camp el Benfica ha acabat al City i el coneixerem tots, no us preocupeu. Però bueno, són aquests partits que a priori tu veus una victòria bastant senzilla, però només falta que tinguin el nou... Vull dir, gent que patarà el Bayern de Múnich d'aquí 2 anys i que ens facin el dia i ens passi això, que només ens separen 2 punts de la tranquil·litat i encara ens queda després l'Atalanta, que sabem que són uns fills de puta. Per tant, jo avui aniria a lo segur. 0 tonteries, no intentem fer coses noves, Frenkie de Jong sentadet, que es faci una volteta per allà a Portugal, que allà fa un bon bacallà, i allà es queda tranquil·let, perquè no necessitem invents avui. Jo, de fet, no posaria ni Iñaki Peña, perquè és el que dic, només et falta que tinguin un mig centre xutador de faltes, de cop i volta, que el dia de demà jugarà a l'Inter, perquè Iñaki Peña la vegi mirar i te la fotin per l'esquadra. Crec que el Chesney amb això és una mica més segur. Llavors, per anar al turrón, jo ja dic, la meva alineació seria Chesney de porteria, la defensa de Gala, que és Valde, Covarsí. Ara jo, clar, ara no sé si Íñigo, perquè ja no sé si aquest tio... No, Íñigo pot jugar perquè... Sí, posaria Covarsí, Íñigo, i deixaria Gilipolledes, o Christensen, que si està bé, m'agrada molt el tema sortida de pilota, però que no posem Araujo, sisplau, perquè si no mireu posar partit repetit, aquest tio és molt bo defensivament, però amb els peus els té estranys, i amb els peus estranys no podem jugar el que estem jugant, que és a massacrar el rival, a que ells que el mig camp sigui un atac i gol, que siguin només nosaltres i nosaltres fins que ens entra. Llavors, necessitaríem un dels dos. O Íñigo Martínez, que no és millor que Christensen, o Christensen recuperat, que no sé com està. Llavors, un dels dos, i Koundé per la dreta, que ja és el millor lateral del planeta, i després res. Pedri Casado, ni de conya el toca d'això. Olmo torna a estar lesionat, he llegit, que a mi això em puteja molt, perquè és un tio que ha parlat, que té els milions que costa, em dona pel cul que cada 2x3 tingui que estar lesionat, però bueno, ja ho sabíem d'antemano. Llavors posaria a Gavi, que Gavi crec que és el que estava barallant-se-li el lloc, i que com a Olmo es posi tonto, no jugarà més. Per tant, Gavi de mig centre ofensiu, Rafinha i Lamine i Lewandowski. És que no tenim un altre 11. Llavors, amb aquest hem de tirar la primera part a muerte, massacrar el rival, que no puguin fer res, i massacrar. I a la segona part, si hem fet les coses bé, es comença a rotar. Però bueno, que és una putada venir d'empatar contra el Getafe, aquesta gent és molt jove i anímicament ràpidament es cauen,
i espero que no ens l'alin avui, és molt important, de veritat que no us doneu compte de que estem molt tranquils de Champions, però no hauríem d'estar gens tranquils, perquè és que ningú està tranquil a Champions, anem a tornar a agafar el mòbil, o sigui, de zones classificats, dels classificats que no haurem de fer res després de sofrir, dels grans està el Liverpool, el Barça, l'Arsenal i l'Inter, perquè després el Leverkusen són un equip que juga molt bé, però vull dir que són com un equip que encara no està afiançat a lo que seria un equip gran. Aston Villa igual, està l'Everstois, no sap ni què hi fot allà, i el Lille també. Llavors, Bayern, que voldran entrar com animals, l'Atlético, el Milan, que per història també, i més o menys no estan tan mal, estan a mateixos punts que el Bayern, aquests voldran entrar, la Juve voldrà entrar, tots aquests estan fora, el Madrid està 20è, amb 9 punts, és ridícul, 8 punts al Manchester City, però aquesta gent no crec que perdin els seus 2 partits. Per tant, el PSG està fora directament, però llavors hi haurà hòsties per tot arreu. I al Barça només ens falta. Estem classificats 100% a lo que seria l'eliminatòria. Però jo no estic, amb la plantilla curta que tenim i tot, no tinc ganes d'anar a fer cap invent i vull quedar entre els 8 primers. Per tant, avui és imperiós guanyar, o sigui, és importantíssim. Llavors, 0 històries, a l'11 de sempre, i com a resultat meu com a porra diré que 2-0, 0-2, perdó, perquè anem allà, crec, si no estic equivocat, no penso mirar més el mòbil ja, 0-2, mira, és que jo soc de repetir-les, 0-2, que és el que vaig dir amb el Getafe, vaig dir 0-3, però bueno, 0-2, Lewandowski, Lamine, vaig dir 2 de Lewandowski i 1 de Lamine, doncs avui dic els 2, no, és que Rafinha l'he de ficar, perquè Rafinha últimament està marca. Rafinha està amb la fletxeta amunt, però no, farà existència, punto. Lamine i Lewandowski, 2-0. Digueu als comentaris a veure què us sembla a vosaltres. Normalment, sempre que em vinc amunt, sempre que dic Lewandowski i Lamine, crec que des de fa tots els vídeos passen coses diferents i a sobre pillem, però bueno, és el que hi ha. En fi, molt important guanyar avui per anar tranquils contra l'Atalanta, que ens la liarà fijo, i sobretot quedar entre els 8 primers, no fer invents, no tenim plantilla per competir totes les competicions a saco, i juguem cada 3 dies, o sigui que anem a tope, deixem-nos de gilipollades i a seguir gaudint de la Champions, que ja veieu que aquest any la Champions amb el nou format està pillant tothom, i per alguna raó nosaltres estem bé, que siga així. Vale, xavals? Bueno, ens veiem al pròxim vídeo. Subscriviu-vos d'una puta vegada a tots. Un petó, cèrvols.